idealista, un home abnegat, un home valent, però molt impulsiu, i que, per regla general, tots els consells de prudència no s'escoltava, per temperament o per el que fos, i que això va ser la causa de la seva anada desgraçada a Espanya i de la seva mort. A finals de desembre de 1959, en Quico Sabater emprendria amb quatre guerrillers més el que seria el seu darrer viatge. Malgrat que se sabia de l'intercanvi d'informació entre les policies espanyola i francesa, el Quico travessà la frontera per Costoja. La Guàrdia Civil estava apostada en grups de tres per tots els passos fronterers. Hi havia tropes de reforç acantonades a Besalú, Beuda i Albanyà, mentre nombroses patrulles recorrien contínuament la zona. Nascut a l'Hospitalet de Llobregat el 30 de març de 1915, Francesc Sabater Llopart, el segon de cinc germans, entrà a treballar de lampista a l'edat de 10 anys. Poc abans de proclamar-se la Segona República, s'afilià al sindicat d'oficis diversos de la CNT de l'Hospitalet. Quan va decidir de marxar al darrer viatge, va venir a París a veure'm. Vam tenir allà unes reunions i unes coses i va venir a dormir a casa. I vam estar tota la nit. No vam pas dormir, vam estar allà a la taula discutint. Jo li deia els inconvenients que hi havia ara d'anar allà perquè ell estava amb residència forçada, que deien a Dijon, i no es podia moure d'allà. Jo li deia, pues, el fet d'anar allà baix, encara que tornis, que és possible que no tornis més, però al tornar et trobaràs amb inconvenients aquí, a França, i t'expulsaran i t'arribarà un d'inconvenients. I inclús li vaig proposar, dic, si tinguessis la bondat d'esperar, a veure si les coses anaven favorablement, una mica millor que ara, i jo mateix vindria amb tu per acompanyar-te per la frontera i per passar, en fi, per passar tranquil·lament. Me ara hauries d'esperar. Ara em sembla que fas un disbarat d'anar-se'n cap allà baix. L'any 32, en una època de permanent agitació social, en Quico Sabater, junt amb el seu germà gran Josep i d'altres joves, constituïen el primer grup d'acció anomenat Los Novatos, afiliat a la FAI. Participà activament en el moviment insurreccional llibertari que dominà Barcelona pel desembre del 33. Dos anys després, cridat a Quintes, com a antimilitarista convençut que era, no es presentà i fou declarat pròfug. Per aquestes dates conegué a Lleonor Castells, la que durant molts anys seria la seva companya de vicissituds. Fou també llavors quan realitzà el seu primer assalt a un banc de Gavà per tal de nutrir la caixa propresos. Amb l'esclat de la insurrecció militar del 19 de juliol del 36, en Quico Sabater formà part, junt amb el seu germà Josep, dels grups de defensa i del comitè revolucionari de l'Hospitalet. El 27 d'agost, tots dos germans marxaren al front d'Aragó en la columna Els Aguilutxos de la CNT-FAI. A l'agost del 37, matà el capità comunista Ariño, el qual havia enviat a la companyia del Quico, tots senatistes, a un atac suïcida on moriren un 80%. Per evitar de ser fusellat, fugí cap a Barcelona, on es presentà al Comitè de Catalunya de la CNT per informar d'allò que havia succeït. Intervingué amb èxit en el deslliurament de quatre llibertaris que havien estat detinguts arran dels fets de maig del 37. Foren salvats quan els traslladaven de la presó Model al castell de Montjuïc. A finals del 37 fou detingut pel Servei d'Informació Militar en mans dels estalinistes catalans. Durament apallissat a la comissaria de Sants, es pogué evitar la seva execució degut a la influència de la CNT, que aconseguí que fos traslladat a la Model. Jo, quan la coneixia, venia tot pelat.
perquè li van fotre una panera que em van deixar blau. Un naranjero, si s'hagués tingut cap dur, jo deia, coi, Quico, que tens cap dur. Li van trencar el naranjero, li van trencar el cap. Té collons això, per la part de la fusta, li van trencar el cap. I té un trau ben llarg, de punta a punta, i aquí portava un altre, tenia dos o tres traus, però n'hi havia un que era ben llargat. De la presó Model, en Sabater fou traslladat a la de Vic, d'on aconseguí fugir-ne, gràcies a la pistola que li proporcionà la seva companya. Aleshores, en Quico s'incorporà a la divisió d'Urruti, amb la que lluità fins al final de la Guerra Civil. Pel coratge demostrat en terres del Montsec, obtingué la medalla al valor. El febrer del 39 entrà a França amb les forces de la 26 Divisió. A l'exili, passà 10 mesos al camp de concentració de Vernet de Riège. El desembre del 39 fou destinat com a muntador a la construcció d'una fàbrica de pólvora a Angulema. El 1943, el batlle de Prada de Conflent li proporcionà documentació en regla. Aleshores, Sabater pogué arrendar una masia a Costoja, el mas Casanova Lobet, a un quilòmetre de la frontera, on hi treballà de pagès fins al 1945. Aquest mateix any va començar la seva intervenció guerrillera a Catalunya. A principis d'octubre, portà a terme dos atracaments a industrials de l'Hospitalet. El mateix mes, en Quico i el seu grup alliberaren tres presos polítics. Durant els anys 1945 i 1946, efectuà viatges d'exploració, creà una xarxa de col·laboradors de confiança i es localitzaren futurs dipòsits d'armes i queviures. Els passos per la frontera els efectuava entre La Presta i Ceret, amb un itinerari que tenia l'entrada per Set Cases, i atravessava el Lluçanès per arribar prop de Moià. L'altre pas partia de Costoja, passava a prop de Girona per desviar-se cap al Montseny i seguia en direcció a Terrassa. Des del 1945 al 1960, els grups d'acció d'en Quico Sabater intervingueren en nombrosos fets. Transport d'armes de banda a banda del Pirineu, atemptats polítics, atracaments i actes de propaganda antifranquista. En aquestes activitats, en Quico veuria com queien 15 dels seus millors homes. Però no m'agradava actuar amb ell. No volia actuar, perquè és que, a més, tant ell com el passaries tenien una cosa que... Si anaven quatre companys, doncs en mataven dos. Si sortia d'aquí en tres companys, en mataven un. És a dir, que ells tenien la gran desgràcia que es fotien sempre a la boca del llop. O és que si fotien és personal o que collons, però sempre tenien follons, amb el guàrdia civil o amb els militars, sempre estaven allà mateix. A més que jo sempre fugia, no el grup sempre fugia. I era raó que els tingués. I si una va tenir un lío, era per culpa d'ells. Perquè sempre anem-hi, nano, bueno, Josep, anem, vinga, anem-hi, però una vegada més, i prou. I fallava, tu tenies fallons. També que s'ho veuressin. Semblava que tu que s'ho veuressin, és com un assos, Al llarg de 16 anys, Francesc Sabater Llopart esdevingué l'enemic número 1 del règim franquista. Al febrer del 46, en Quico passà de nou la frontera amb un important carregament d'armes. Entre els seus homes figuraven en Ramon Vila Capdevila Caracremada. A Banyoles, lloc on havien dipositat l'armament, en Ramon Vila matà un guàrdia civil per salvar la vida d'en Sabater, el qual pogué escapar disfressat de pagès dalt d'un carro. Entretant, Banyoles era escorcollada massivament per la Benemèrita. Dos mesos després, en Quico i els seus homes col·locaren bombes en els consolats de Brasil i Perú, mentre el grup d'en Passeries ho feia al consolat de Bolívia, com a protesta per la votació afirmativa d'aquests països a l'entrada d'Espanya a l'ONU. D'un mes, el juny del 1949, en Quico Sabater fou empresonat a Montpeller després de ser jutjat per tinença il·lícita d'armes i explosius. Quan portava 4 mesos de presó, moria a Barcelona el seu germà Josep, víctima d'un enfrontament amb la policia.
Encara des de la presó francesa, en Quico s'assabentava de l'afusellament del seu germà petit, Manuel, al camp de la Bota, després d'un judici fugaç. Només en 4 mesos, la policia franquista, incapaç de caçar en Sabater, havia eliminat 2 dels seus germans. Al cap de 13 mesos de condemna, en Quico sortia en llibertat el juliol del 1950. Hi havia la part, podríem dir, passional del desig de venjar els seus germans. Això és molt humà i tu, qualsevol de nosaltres ho comprèn. Però hi havia una motivació superior, que era el seu idealisme i el seu desig de reconstituir la CNT i el moviment llibertari. Jo vaig conèixer el germà Sabater en 1945. Fins més endavant no va ser que una gran simpatia que ens teníem, com a confederals que érem tots. Després va arribar 1947, que hi va haver el congrés de la CNT a Tolosa, i llavors vam tenir temps de reunir i discutir junts, i llavors em van proposar si volia col·laborar amb una acció que volien portar a Barcelona, que consistia a deixar Barcelona les fosques. Jo a la muntanya em havia de cuidar de tallar totes les línies d'alta tensió que porten la llum a Barcelona, i ells a dintre havien de fer les seves coses, entre altres, alliberar els presos de la Modelo de Barcelona. El febrer del 51 era detingut, interrogat i torturat fins a tal punt per la policia francesa que en Quico intentà suïcidar-se i es llançà per una finestra de les dependències policials. Resultat, una ferida al coll i 22 mesos més de presó. A principis del 1955, Francesc Sabater creà els grups anarcosindicalistes que tenien com a portaveu la publicació El Combate, distribuïda per les barriades obreres barcelonines i per pobles i ciutats de Catalunya. Però el motiu criteri que tenia tan sensible, a mi, molt sensible, la vengança que portava ell era feroç. Era una cosa de lucha feroç. En aquest sentit, a mi m'impressionava molt aquest contrast que tenia, perquè escrivia cartes, unes targetes a la seva filla, i veies que era una cosa sentimental, una cosa d'aquella cosa de dir, és l'anarquisme pur. Però, sin embargo, tenies el contraste dels dos vertents, el sentimentalisme i damunt la ferocitat que tenia de la vengança, de la lucha que tenia en contra de tota la dictadura. El mateix any 55, pel setembre, amb motiu de l'arribada de Franco a Barcelona, en Quico pujà a un taxi. S'identificà com a policia que volia distribuir propaganda franquista i amb una mena de morter fet per ell mateix, disparà projectils plens de propaganda, sembrant els carrers de Barcelona d'octavetes de colors en català i en castellà. Els atracaments a bancs van ser els fets més espectaculars realitzats a fi de recollir diners per ajudar els presos, les famílies necessitades i els seus companys. El més important fou el del Banc de Biscaia, d'on aconseguia emportar-se 700.000 pessetes. A una oficina del Banc Central, prop del Mercat del Born, arribaren en Sabater i un company en un taxi llogat com sempre. Mentre en Quico, a punta de metralleta, mantenia a ratlla clients, guàrdies i empleats, l'altre omplia una cistella com per anar al mercat. En sortir, en Sabater dipositar davant de la porta un objecte inofensiu amb una metxa encesa, mentre aconsellava els de dintre que es tiressin a terra. Se n'anaren amb el taxista que, sense sospitar res, els esperava amb el cotxe a la cantonada. També a Barcelona s'endugué prop d'1 milió de pessetes de l'empresa Cubiertas y Tejados. Des del carrer, tothom s'ho mirava somrient a través de les grans vidrieres, creguts que allí dins s'estava filmant una pel·lícula de gàngsters. En aquests darrers anys, en Sabater s'havia presentat en llocs freqüentats per obrers, com ara bars i menjadors de les fàbriques, on hi pronunciava petits mítings antifranquistes. L'any 1956 i 1957,
encara fou detingut novament a França i empresonat pels motius de sempre: tinença il·lícita d'armes, explosius i també contraban pel sol fet de disposar d'un aparell de radioemissor. La policia espanyola, connectada estretament amb la francesa, influí decisivament en aquestes detencions. A les darreries de desembre i primers de gener del 57 serien progressivament detinguts 43 senatistes de diversos indrets de Catalunya acusats de col·laborar amb en Quico Sabater. Com tantes altres vegades, acorralat i perseguit, en Quico aconseguí escapar-se de Barcelona vestit de pagès, arribar en tren a Hostalric i continuar a peu fins a França. Allí encara l'esperaven 8 mesos de presó a Montpeller, seguit d'un confinament de 5 anys a Dijon. Pel desembre de 1959, a les portes d'un nou judici per tinença il·lícita d'armes, decidí la fugida endavant i emprengué el que seria la seva darrera incursió contra el franquisme. L'acompanyaven Antoni Miracle Guitart, de 29 anys, Francesc Conesa Alcaraz, de 39, Rogeli Madrigal Torres, de 27, i Martí Ruiz Montoya, de 20 anys. Som el 3 de gener de 1960, al Mas Clarà, prop de Girona. En Quico Sabater es troba ferit i rodejat per nombrosos efectius de la Guàrdia Civil. El setge i el tiroteig es prolongarà tot el dia fins al capvespre. Thank you.
el Quico estava decidit a anar-hi, perquè em va dir inclús abans de marxar, diu, mira, jo he perdut companys, he perdut els meus germans, i jo em fa vergonya d'estar aquí a França treballant i vivint tranquil·lament mentre els altres estan allà, han sigut assassinats i morts. Jo no puc fer això, jo he d'anar allà baix. En Quico Sabater, malferit a la cama i amb ferides a la natxa esquerra i al coll, recorre sempre de nit uns 25 quilòmetres fins a arribar de matinada a l'estació de Fornells. A punta de pistola, puja la locomotora del tren correu i obliga els dos maquinistes que no parin fins a Barcelona. Però a Maçanet Massanes és precís canviar la locomotora de vapor per una d'elèctrica. En Quico canvia de màquina, però els maquinistes aprofiten per alertar la Guàrdia Civil. A dos minuts de Sant Celoni, amb la cama ja gangrenada, en Quico salta del tren amb la intenció de rebre assistència mèdica. A totes les poblacions al llarg de la línia fèrria fins a Barcelona, la Guàrdia Civil ja espera en Sabater. En Quico, sense forces, demana l'adreça del metge a un pagès, però s'equivoca i truca a la casa de Francesc Berenguer, davant de la del doctor Barri. En Berenguer, en veure el mal aspecte de qui truca tant d'hora i observant que porta una metralleta amagada, s'espanta i s'abraona damunt d'en Quico per tal de rebassar-li l'arma. Mentrestant, Martínez Collado, sergent de la Guàrdia Civil, els sometanistes Abel Rocha, falangista notori, i Pepito Sivina, exlegionari, ja han localitzat el fugitiu tan llargament esperat. Pacte de sang, mantingut encara avui en un pacte de silenci entre els tres homes, el sometanista descarregà la seva metralleta al cap d'en Quico ja mort, desfigurant-lo fins al punt que ni la seva germana no el pogué identificar. Jo, tant amb els Fosseries com amb els Sabaters, se'ls va dir, no hi aneu, perquè no podeu fer res, que com, només acabareu de passar la frontera i sereu ja agafats o sereu assassinats. És això, és dir que no se'ls va prestar ajuda en el sentit d'animar-los a realitzar les accions que van realitzar, perquè la CNT no volia assumir la responsabilitat d'enviar-los a morir, perquè sabien que no es podien fer res. El cert és, però, que la direcció de la CNT a Tolosa del Llenguadoc jutjà molt durament l'actitud revolucionària i insubornable de Francesc Sabater Llopart. En Quico no podia acceptar la passivitat d'un exili resignat i ofegat sota la pols de la burocràcia.